saps què passa? Que tampoc no és comparable, no? Perquè en un poble una miqueta més petit sempre és molt més fàcil d'organitzar que no pas nosaltres, que ja som una població bastant gran. Però sí que és veritat que aquests formats, que crec que venen per quedar-s'hi un temps llarg encara, doncs et fa que a l'hora d'organitzar també sigui molt més fàcil, no? Potser és el control de la situació, de com ho organitzes, doncs és molt millor, perquè hi ha més ordre, no? Potser és això el que li trec de positiu, no? I també et fa potser que l'estar sentat i aquestes coses potser es recuperi una mica aquella essència que potser s'ha perdut de veïnatge, no? D'allò sentats i parlar i conversar, no? De vegades et trobes amb algú al davant que no el coneixes, però això et dona peu a poder-lo conèixer. Per tant, jo sempre he pensat que de les coses negatives, si ets positiu, li treus la part positiva. Això com a lema per a tot, no només per les festes, per a tota la vida. Si passa una cosa dolenta, sempre és per algun motiu. Sí, senyor, les coses quan passen per alguna cosa, les has d'analitzar i intentar de ser positiu i treure el profit del que t'ha passat, perquè no et torni a passar, tot és millorable. Exacte, jo també sóc molt així de veure les coses així, Verònica, tot passa per alguna en aquesta vida. I després, una altra cosa que em va cridar molt l'atenció és que parlant amb la Remei Bernat, que ella és regidora de Cultura i Festes a Mont-roig fa 2 dies, ens va explicar que tot havia anat molt bé, però que és veritat que la gestió de tots els actes ha sigut molt complicada per els constants canvis del Procicat. No sé si a Riudoms us heu trobat amb el mateix, que ha sigut l'any que més us ha costat muntar les festes pel tema de que, clar, no sabíeu què passaria i que tot era molt incert. Exacte. Això és la part que ha costat més, no? Jo que fa tants anys que estic com a regidora de festes i ara de cultura i tot, doncs me va recordar una mica els meus orígens, no? De quan comences, que no tens experiència, que vols fer coses i doncs, a vegades la pròpia administració no t'ho deix fer, no? Tens una altra visió. Mentre no estàs a dins, no? Tens la visió d'allò que tot s'hi val i tot se fa i que fàcil que seria si m'anés jo, i no és cert, fins que no hi ets, no? Per això sempre a vegades dic que estaria bé que tothom tingués l'oportunitat de passar-hi una setmana o un mes per veure que això no és tan fàcil, no? I llavors això sí que m'ha recordat una mica els meus orígens, però amb la dificultat de que quan tu prens una decisió no la pots prendre perquè hi ha el Procicat, te l'has de mirar bé, l'has d'analitzar bé, no? A vegades doncs, les idees o totes les mesures que hi posen no acaben de ser prou clares, no? També costa molt de que la població ho entengui perquè no acaba de ser potser prou clar o prou entenedor i això dificulta bastant l'hora d'organitzar un acte. I a sobre, doncs, sembla que tot vagi millor, que anem per bon camí perquè aquesta pandèmia ha fet moltíssim mal, però no està acabat i llavors passa això, el canvi constant de mesures et fa ser tot molt incert, no? Però intentarem de fer-ho el millor que puguem i tot el que hem organitzat està tot dintre d'aquestes mesures. És cert que des del dia que vam tancar tot el que són els actes ja hi ha alguns canvis que ara encara no es podran fer perquè ja ho teníem contractat sense aquests petits canvis, però intentarem de recuperar el màxim que puguem i de seguida que puguem entrar en una normalitat, doncs esclar, hi entrarem. Això és el nostre deure, Riudoms s'ho mereix. Va, si et sembla, Verònica, comencem a fer un repàs de tots aquests actes, que estem parlant que fareu moltes coses, però no hem aprofundit en cadascuna d'elles. Preguntar-te primer, per aquesta nit estem en el dia de la Revetlla de Sant Joan, que a més és el tret com de sortida de tots els actes d'estiu, no? Què és el que fareu avui? Bé, doncs avui hi haurà la tradicional encesa de la foguera, amb la flama del Canigó, que ja és una tradició, arribaran, ho encendran, i tot això ha estat organitzat amb la colla de diables i diablons del Serap, i després fan una miqueta de revetlla organitzada pel Casal Popular La Calderera, i així encetarem les festes d'estiu, encendrem el llumenat de la plaça, les garlandes, que això també és una mostra de que inicia l'estiu al nostre poble.
i estaran tot l'estiu enceses. Ostres, les guirnaldes és que és lo típic d'estiu, és que a més és que és lo típic que veus i sempre et recorda l'estiu i a les festes majors i a les verbenes i totes aquestes coses que ens agraden a nosaltres per l'estiu. Verònica, el primer cap de setmana... Perdona, quan van decidir de posar-les, no? I ja van estar pensades amb aquest format de verbena, d'embalat, no? D'estiu. I després també és molt bonic perquè quan arriba l'època de Nadal li canviem el color de la llum i llavors et recorda un arbre de Nadal. Se pot aprofitar exacte per les dues èpoques. També, Verònica, el primer cap de setmana de juliol tindrà lloc la Festa dels Barris, si no m'equivoco, del 2 al 4, on cada barri, amb la seva associació de veïns, organitza les activitats que volen fer durant aquells dies, no? Sí, recuperarem una altra vegada la Festa dels Barris. Era una festa molt popular i molt estimada perquè és la festa grossa que arriba al començament d'estiu, i aquí la veritat és que és una festa molt bonica perquè aquí sí que s'hi aboca tot el veïnat. I, a més, és una festa que jo la poso molt en valor perquè el que ha fet aquesta festa fins a dia d'avui és ajudar a la gent que han vingut de fora i que ara viuen aquí a Riudoms a formar part de Riudoms, perquè hi ha una part molt important que és la part veïnal, que es fan els sopars al carrer, les carrosses, la miqueta de rues i de tot això, que ajuden molt a que la gent que no vivien aquí a Riudoms i que ara han vingut i tal, s'hi sentin molt propers i s'hi puguin integrar. I això era molt important. Ara amb les mesures això no pot ser, però bueno, amb l'associació hem estat treballant ja fa mesos i tot el que farem doncs serà de petit format. Cada barri s'ha creat la seva festa a mida del seu barri. Hi ha algun barri que era molt gran i que ha decidit que ells creuen que no podien assumir-ho, no ho faran, però, en fi, la majoria sí, i la veritat és que quedarà molt mono. Jo estic molt contenta i la gent també de com s'hi ha abocat, no? Això també deixa patent, Verònica, la implicació per part d'entitats i associacions de veïns en totes aquestes festes majors? Sí, és que aquí també tenim una altra cosa a posar en valor. Nosaltres som un poble molt associatiu i sort d'ells. Les entitats, les hores i hores i hores que estan al nostre costat intentant de fer coses, no només pels barris, sinó ja només per avui mateix, no? Per la Rebella, després barri, Sant Jaume, tot el que fem. Tenim un món associatiu molt arrelat i que ajuden moltíssim a que això ho puguem tirar endavant, perquè si no, no ho podríem fer. Per tant, jo ho poso molt en valor, moltíssim. Sort d'ells, que s'hi tiren hores i hores treballant i a més, vull dir, són hores que perden molt a gust i això encara s'hi posa més en valor. Per tant, gràcies a ells. Si no, no es podria fer el que fem. Verònica, l'acte també de l'elecció de la pubilla, l'hereu, el fadrí, la dama d'honor de Riudoms a càrrec dels quintos del 2003 aquest any també se fa durant aquestes dates, no? També se fa per la festa dels barris. Sí, ja fa uns anys cap aquí que això es va anar canviant i la pròpia naturalesa de la festa ens ha portat aquí, no? A que els quintos són les pubilles i els hereus representats per aquesta associació de barris i llavors amb això fem l'elecció de la pubilla, l'hereu, el fadrí i la fadrina per tot l'any. I com que l'any passat no es va poder fer, però aquest any sí, farem un concert i on farem l'elecció de la pubilla i l'hereu i tot això hi sumarem els petits actes que es fan litúrgics. Els barris faran unes ofrenes el dia de la missa. Tot el que hem pogut ho hem recuperat i ho farem el millor que puguem dintre de totes les mesures. I el dia 22 de juliol es donarà el tret de sortida a la Festa Major de Sant Jaume, que a més oferirà actes fins al diumenge dia 25. No sé si ens pots avançar alguna coseta que tingueu tancada. Imagino, que ara queda una mica, queda un mes, però imagino que deveu tenir moltes coses tancades. No sé si ens pots avançar alguna d'elles. Doncs mira, el que us avanço és que començarem el 22 i la colla gegantera seran els pregoners de la Festa Major. També és una cosa que ens ha fet molta il·lusió de que fossin ells.
És una entitat de les més antigues que porten la cultura i la festa del nostre poble per tot arreu. Per tant, creiem que eren mereixedors. I després, doncs, acte seguit, anirem fent concerts, tindrem la Lloll amb el seu espectacle, que és per tots els públics, i cada dia anirem fent concerts i espectacle infantil i petites accions al voltant de la festa major, un taller dins de la biblioteca dedicat a la festa major, i tot es farà de moment amb concerts a la gent assentada, amb els seus aforaments. Aquesta setmana propera explicarem com han de recollir aquests tíquets per poder accedir als recintes que hem habilitat per poder-hi fer totes les festes. I així, intentarem que sigui el millor possible dintre de les mesures que estem i de tot això que estem vivint, que és una miqueta trist, però hem de buscar-li la part festiva i bonica perquè la gent ho puguin disfrutar al màxim possible. Tindrem totes les entitats de la Festa Major representades, també ho hem estat treballant moltíssim amb ells. Torno a donar-los les gràcies per les hores que hi perden i l'ajuda que tenim quan ells ens passen propostes i a veure com ho podem fer. I crec que el més bonic que jo li trec és això, que anem a una i que tot el que decidim ho decidim entre tots, i això és molt important. I ja per acabar, perquè ens quedem sense temps, Verònica, no volia perdre l'oportunitat de preguntar-te per la Fira de l'Avellana, que enguany sí que es podrà celebrar més amb normalitat que no pas l'any passat, que serà del 6 al 8 d'agost. Sí, la Fira de l'Avellana també l'estem treballant, si Déu vol tindrem la fira, no serà com la que coneixíem fins ara, però Déu-n'hi-do. Li hem posat molt d'èmfasis en potenciar el producte local, amb la gastrofira, també hi haurà parades, i intentarem que sigui el màxim de normal possible, tot i que la fira, encara que sigui molt a prop, encara està molt lluny perquè les mesures van anar canviant contínuament, no? I a mesura que canvien, doncs nosaltres hi anem afegint alguna coseta. Per tant, estem treballant per poder ja fer ball i potser per la fira ja podem fer... En principi, des d'aquesta setmana ja està permès poder fer ball. Molt bé, però clar, tot el que teníem programat fins ara no era format ball, però sí que creiem que per la fira per fi podrem fer ball, perquè ja ho tenim encaminat cap aquí. Tant de bo, Verònica. I a més, ho dic aquests dies molt amb totes les convidades que passeu, que és que al final la vacunació, lo ràpid que està anant tot, està permetent que puguem començar a tenir una normalitat i que aquestes festes majors puguin celebrar el més semblants possibles a pre-Covid, que és el que tothom desitja. Verònica Torres, regidora de Cultura i Festes de Riudoms, moltíssimes gràcies per acompanyar-nos una vegada més a la plaça. Moltes gràcies a vosaltres. Deixa'm afegir que sobretot tinguem tots responsabilitat, perquè l'estiu és molt bonic i les festes també, però hem de ser molt responsables. I ser conscients que això encara no ha acabat. Ser positius i endavant. I que tot això encara no ha acabat, que estem avançant molt bé, però que no s'ha acabat. Per tant, no ens relaxem i siguem tots molt cautelosos, però entre tots ho aconseguirem. A poc a poc. Gràcies, Verònica. Ens quedem amb aquest optimista. A vosaltres, moltíssimes gràcies i bon estiu. Igualment. Adéu, adéu. Adéu.